Soc Joan Magraner, un dels compositors de Displays, òpera de cambra, que es podrà veure aquests dies a l'Art Santa Mònica. Actualment estic vivint a París, on tinc bastanta feina. Allí tenim la sort de poder encadenar projectes, però que tinc la sort de tant en tant gent confia en mi per aquí. I justament, no, per exemple, òpera de butxaca i nova creació, és un món que veig que m'hi sento molt còmode i tinc ganes de que es pugui veure el meu treball aquí a Barcelona. Soc la Raquel García Tomás, compositora de la segona part de Displays. Actualment visc a Barcelona, després d'haver estat visquent a Londres 6 anys, on he estat desenvolupant la meva carrera, sobretot en la creació multidisciplinar i col·laboració amb altres disciplines. És per això que, bueno, tenir un projecte col·laborant amb un altre compositor, que també implica altres disciplines, com és l'òpera, ha estat un procés molt enriquidor per mi. Bé, el Displays es divideix en dues parts, que en realitat són com dues petites òperes, però que tenen uns ponts en comú. Llavors, la meva part concretament va d'una parella de classe alta que viu a Barcelona en un pis completament renovat de disseny, que intuïm que allí, en aquella casa, havia passat alguna cosa, una desgràcia, relacionada amb els desnonaments i tota la crisi social, sobretot de les classes més treballadores. Llavors, al final, el que veiem en aquesta primera part són els conflictes de parella, entre que no tenen res a veure amb això, però que tenen aquest subtext relacionat amb que la dona comença a veure que la seva vida potser no té el sentit que ells creien que tenia. La meva part tracta dels habitants d'aquell mateix pis, però 6 anys abans. És un pis de Barcelona, d'un barri que ha estat gentrificat. I bueno, l'Helena Tornero, la dramaturga, s'ho va fer venir per crear com dues històries que es relacionen precisament per l'espai. Si bé a la part del Joan els personatges estan enfrontats i estan en potser una de les majors crisis de la seva relació, en la meva estan en un moment superintens en el qual ho reviuen tots els bons moments que han tingut i estan més units que mai. Però estan units per una desgràcia, que és que el dia següent seran desnonats. Aleshores, està molt bé perquè aquesta tragèdia personal deixa entreveure un problema polític molt més profund, està carregada de passió i podem arribar a veure com s'estan plantejant coses bastant fortes als meus personatges. Sí, com que el primer que ens va arribar va ser el llibret ja acabat, ens vam plantejar a veure quines connexions tenia a nivell temàtic del llibret, però també llavors nosaltres a buscar connexions musicals. Bueno, hi havia símbols importants, l'Helena en el llibret insisteix en la idea de balcó, aleshores quan el Joan té moments que parlen del balcó tenia una sèrie de motius musicals que jo vaig dir, me'ls deixes? I va dir, vale, venga. I segurament és un leitmotiv difícil de percebre, perquè ja ens estem movent en músiques d'un grau més abstracte, però d'alguna manera a nosaltres ens donava una connexió. En canvi, la teva part és per duo de cordes, i, bueno, a part de les veus, tens viola i cello, i jo tinc la viola i el cello, i a part afegeixo l'electroacústica, amb la qual cosa es genera com unes altres jerarquies. Hi ha moments que, en el cas del Joan, la viola i el cello són les que porten tota l'estona el discurs instrumental, i en el meu cas a vegades queden per davant o queden per darrere. Com passaria amb personatges, no? Que el mateix personatge pot ser protagonista o pot ser secundari segons el punt de vista de qui relata la història. Que el pis en si mateix és com un personatge, no? De fet, això que comentaves del balcó, o sigui, l'obra comença en un balcó i acaba en un balcó, no explicant què passa. També interessant perquè la primera part és un pis de disseny, o sigui, que ha estat completament, i quasi que no hi ha res, completament buit, i per tant, només hi ha els instruments que acompanyen, és com un so molt dur, molt sec, en canvi l'altre... I escèptic, no? Exacte, gairebé, hi ha una humanitat, que no tenen... una ressonància amb l'electrònica que s'aconsegueix, que sí, fa una diferència total d'espai sonor. Just l'any que estàvem composant el Displays va morir un amic meu, un acordeonista que es deia Oroitz Maiz. Era un gran acordeonista que sempre tenia moltes ganes de col·laborar amb tot tipus de músics. I per casualitats de la vida, en la meva part, en el llibret de l'Helena, els meus personatges són catalans, però l'home és un català però fill d'immigrants francesos que ha nascut a França. I hi ha un moment que ella li demana que li canti la seva cançó. I és una cançó en francès. I clar, jo tenia un àudio d'un acordió fabulós, de l'Oroitz,
que es como una muset francesa, así, con principios de segle. Es uno de los puntos más intensos de la ópera y es un petit homenatge, o gran homenatge, lo mejor que vaig poder, ¿no?, per l'Oroitz. Bé, en realitat l'òpera es va pensar per Viena perquè ara els projectes van molt, sobretot quan són projectes grans, van molt amb coproducció. Llavors va resultar, no, que l'equip d'allà del festival, que era un festival nou, el Wiener Theater Tage, necessitaven un projecte més i llavors van contactar amb els d'Òpera de Butxaca d'aquí perquè tenen molta història. Aquell any que vam fer, el 2015, el festival sencer anava sobre la gentrificació. Era molt curiós perquè parlàvem de gentrificació a Barcelona però en un altre país. A la meva part, la idea de suïcidi surt en algun moment i la part germànica de la nostra producció trobaven que això era massa exagerat, com Puccinià, no? Gairebé. Bueno, va ser interessant veure-ho perquè ells estan vivint la crisi d'una altra manera. Però per contra, el que va ser per mi molt, molt positiu i superfort, que mai havia sentit com a creadora, va ser que per una vegada a la vida estàvem parlant d'una cosa que connectava molt, molt amb el públic. Però això també és interessant que l'òpera es pugui veure a Madrid, no? També a diferents espais, no? Primer a Viena, un festival d'estiu, perquè era, no hi havia res més i sí, tot el públic normal anava cap allà. En una antiga fàbrica. Sí, exacte, en un barri perifèric. A Barcelona, al centre, per un centre d'art contemporani, no?, de creació màxim, i a Madrid, en canvi, dins d'una temporada d'un teatre real, no?, que és potser una certa gent que sí que passa això a Madrid, però potser no és el públic. Sí, deixem la música de banda. És tan interessant el llibret de l'Helena, com ho porta sent el Peter Pawlik, que és una eminència. Els músics i els dos cantants, que són una bèstia, o sigui, és tan fort, crec que és potser de les poques oportunitats que tindrem de dir aquesta òpera pot arribar a transcendir i agradar a un gruix més ampli de la població.